Aquest cap de setmana té lloc aquí al nord de Mallorca el primer Mallorca Hand Bike Tour, un esport espectacular, extremadament ràpid i accessible per tothom. Però exactament què és el Mallorca Hand Bike Tour? Hola, Mallorca Hand Bike Tour, res, són tres etapes de bicicletes adaptades, aquestes que podeu veure per aquí, que se dona la força, se fa amb els braços. I és la primera vegada que se fa el Mallorca Hand Bike Tour. És la primera vegada. D'on va sortir tot això? Aquí venen a entrenar molt d'equips internacionals, equips professionals i olímpics. De fet, aquí, de 25 participants, hi ha 7 olímpics avui. Hi ha doble medalla d'or. Aquests equips olímpics que venen a entrenar sempre me deien, ostres, quan jo me'ls trobava per la carretera entrenant i això, que seria una bona idea fer una cursa i tal i qual. I hem fet això i està sortint fantàsticament. El handbike el pot practicar tothom. Tothom que pugui moure els braços. Tu també vens d'un altre esport, Iron Man. Sí. Però bueno, això és una aventura i és disfrutar moltíssim de també fent esport amb gent que no pot fer normalment. I en un any tu has fet 90 Ironman i avui participes del Mallorca Hand Bike Tour. Exacte. Jo m'agradaria parlar, m'expliquessis com funcionen aquestes bicicletes, a menys si jo ho puc provar. Res, segur que sí, només fa falta seure, posar bé els peus i donar-li els braços. Oi va! Sí, primer posa les cames ben estirades, una mica curt per tu, així. I donar-li els braços, cap endavant. Exacte. Vinga, Edo. Vinga, força. Ahí va. Allà tens els frenos, tens tot. No, i se li dona bé, eh? I tu avui has vengut per donar una mica de recolzament a la carrera i suposo també per fer un seguiment, perquè t'havia preparat de ciclista, no? A tope aquí, a veure si se poden seguir, perquè em van dir que hi van fer molta via, o sigui que... Això anava a dir, jo he sentit a dir que les bicicletes de corredor estàndard són difícils de seguir, fa molta via. Realment, des de mitja que vàrem fer 42 per hora amb una bicicleta estàndard que no sigui contra rellotge, realment és difícil, o sigui, has de pedalar forta per seguir-los. Xavi, la teva era la natació, però veig que ara t'has canviat. Sí, hem provat coses diferents, mai és tard. I bé, aquí sí que avui el que toca, això de l'important és participar, avui més que mai, perquè sí que és una tirada un poc llarga amb aquests fenòmens que han vingut i gent molt bona. I bé, nosaltres a disfrutar un poc de les nostres carreteres. Tu eres una de les probables ganadores, no? La campiona del mundo que tenemos aquí de handbike. Sí, el nivel es bastante alto. Hay mucha gente aquí con un nivel muy grande. Tú llevas mucho tiempo viniendo a Mallorca a practicar handbike, que ahora ya una carrera. ¿Qué te parece? Es perfecto. La ida es muy, muy bien para este tipo de carrera. Y sí, yo voy aquí cada invierno para algunos meses para entrenar aquí. Y me encanta la ida y es muy bien que hay mucha gente aquí con handbikes para estas carreras. I de jove, això és el handbike, un esport que s'adapta a tothom i on els practicants troben aquí a Mallorca les millors carreteres per gaudir arran de terra.